Sí. Bé, heu vist que valia la pena, eh? Molt bé. Molt bé. Ara faran, ballaran una peça que es diu Bolero de Castelló, que està inspirat ja des del segle XVIII-XIX, els ambients cortesans i aristocràtics. Des de llavors s'han anat rescatant aquests balls populars. I aquesta és una pinzellada sobre aquests boleros dels palaus i de l'aristocràcia. Sergi, com ho tenim això? La data la tenim a punt? Sí? Matos també? Vinga, el bolero. Bolero de Castelló. Vinga.
que porta vostè quan la llum és més que el fruit. Ella no ho va tocar. Els amics de Sant Carles de la Ràpita, que avui em deleitaran en un parell de meses,